Obrim la línia directa amb l'alcalde. Ja saben que es poden formular les seves preguntes a través de diferents canals. Ja s'han arribat unes quantes a través del correu electrònic al matí@tarragonaradio.cat. També podem trucar a partir d'ara al telèfon del directe, al 977-24-47-67, i formular la pregunta que vulguin a l'alcalde que ja ens acompanya. És aquí, Josep Félix Ballesteros, molt bon dia. Molt bon dia. Una pregunta que ens arriba des de Twitter, també del perfil de Twitter de Tarragona Ràdio, @tarragonaradio. És del barri del Port. Hi ha un perfil que es diu Barri del Port, de Tarragona, i ens pregunten, diu, pregunta per l'alcalde, hi ha data d'inauguració del pas soterrat a la plaça dels Carros? Gràcies. Hi havia una data que, si no recordo malament, era aquesta setmana o la vinent, però com que hi ha convocatòria electoral, la Junta Electoral prohibeix totes les inauguracions que tinguin a veure amb administracions públiques. Per tant, la data... Això li correspon al Ministeri de Foment, però la data probablement serà després de les eleccions, la qual cosa no vol dir que no pugui entrar en funcionament abans, perquè està pràcticament acabat.